Siguis lluny en aquest instant, tu no et sentis jo te cridaré, i que per tu hagi de travessar mars, no m'importa si et tinc al costat. Bé, per començar, agrair al Festival Ulls Clucs que hagin confiat en nosaltres, tot i no conèixer ni qui érem ni què fèiem, però doncs van confiar en el nostre projecte, no? I ens han donat l'oportunitat una miqueta de donar-nos a conèixer, perquè és la primera vegada que toquem així en directe, com a mínim amb aquesta formació, i ens fa molta il·lusió que pugui ser dintre d'aquest festival, que esperem que tingui èxit i que l'any que ve es pugui tornar.